Per tenir aquesta vista privilegiada cal pujar més de 100 graons de la torre del campanar de Santa Maria del Mar. S'arriba així a la primera terrassa de la Basílica, on es poden descobrir històries que han deixat empremta a les parets de l'església. Es veuen unes petites escletxes que justament són les restes d'un terratrèmol que va haver a Catalunya l'any 1428, un terratrèmol que era del número 7 a l'escala de Richter. En el cas de Santa Maria, l'estructura va començar a tremolar, la rosassa es va desprendre, va caure dintre de l'edifici aquell dia, eren les 9 del matí del dia de Santa Candelera, i molta gent, de fet unes 25-30 persones, van morir per culpa de l'impacte. La rosassa es va reconstruir, però encara queden les restes d'aquesta escletxa del terratrèmol. La visita continua escales amunt. A la segona de les terrasses descobrim el mecanisme secret de les gàrgoles. Bàsicament és un pendent, una petita cànula que recull l'aigua des de dalt de les voltes de creueria, perquè tenim una forma molt curiosa que permet que l'aigua vagi caient en pendent, passa a través d'aquesta cànula i finalment al final es troba l'estructura mateixa de la gàrgola que tots hem vist. I ja per acabar cal pujar encara una mica més, uns pocs graons que et porten a sobre de les voltes de creueria de l'església per gaudir d'unes vistes privilegiades de la Ribera i de Barcelona.